Doncs el que presentarem són 2 peces, al principi és un solo i després és un grup de 4 ballarins. Llavors el solo es diu Portal i en realitat és un working process, diguéssim, o sigui, la creació està en procés, encara no està acabada, però aquí tinc l'oportunitat de presentar-ho i llavors em va molt bé, no? Perquè em posa a prova també una mica. Llavors tant Portal com la següent peça, que es diu Login, treballen una mica sobre la temàtica dels nous mitjans de comunicació, però no ho treballem de manera tècnica, o sigui, més aviat ens agrada com fer una mica de recerca en com els nous mitjans de comunicació ens influencien a nosaltres avui en dia, no? El fet d'estar tan en contacte doncs, amb que si a l'ordinador, que si al mòbil, després a l'iPod, no? Entres al tren o agafes un autobús i de cop tens gairebé tothom amb uns cascos posats a les orelles, no? Llavors hi ha una sèrie d'elements, per exemple, el temps, no? La velocitat, no? Diguéssim que tot el que sigui digital va a un altre tipus de velocitats del que és analògic. Llavors, per exemple, l'element temps, velocitat és un element que treballem físicament durant les peces. El punt de partida realment parteix de la pròpia experiència, no? De vegades el que un sent i es troba a la seva pròpia vida i de cop potser ho comparteixes amb algun company i de cop t'adones que no ets tu, no? Que realment hi ha alguna cosa que està succeint a la societat i que més o menys tothom té alguna cosa a dir o té, no? Alguna mena de qüestionament sobre aquest tema, especialment els mitjans de comunicació, els nous mitjans de comunicació és un tema, no? L'internet, per exemple, és una cosa que, vulguis o no, és molt nou. Nosaltres, la meva generació, no hem nascut amb internet i de cop és una moguda que sí que tot el que sigui les xarxes socials, no? Començant al Facebook, al Twitter, fa que la gent es mogui d'una certa manera, no? Que no es movia abans i que encara trobo que és molt nou, no? Que encara no està com molt controlat o no està estudiat del tot. I res, sorgeix d'això realment, de parlar amb companys i de la pròpia experiència. Per exemple, Jean Baudrillard és un filòsof, escriptor, que parla molt sobre la hiperrealitat. També Umberto Eco també parla molt sobre la hiperrealitat i crec que és un tema molt connectat amb el que pot donar els nous mitjans de comunicació. També m'agrada molt un escriptor que es diu Haruki Murakami, japonès, i que també treballa una mica en aquesta... Bueno, fa com una mena de mons paral·lels, no? Com si existessin realitats diferents al mateix temps i totes semblen molt reals, no? És com si la vida passés en diferents plans. I també ho trobo molt connectat amb la hiperrealitat i doncs això, no? Potser amb les xarxes socials, el fet de tenir una vida al Facebook i una vida real, que la del Facebook també és real, però on està la línia, no? On s'acaba una i on comença l'altra? Una mica això. A mi la situació de la dansa aquí m'encanta per un cantó perquè sempre que... Bueno, jo vaig estudiar aquí, a l'Institut del Teatre, però després he marxat a fora i he estat treballant molts anys a fora, gairebé tot el que he treballat a fora. Però sempre que torno aquí, no, a mi m'omple de vida, a mi m'encanta tornar i veig que hi ha molta gent jove, amb moltes ganes, molts nous coreògrafs que estan com empenyent per crear amb moltes ganes, amb molta força, no? Com obrint portes, picant a tot arreu, no? Per aconseguir tirar endavant. I crec que hi ha això, no? Hi ha un motor aquí que està escalfant i que trobo molt interessant. I que espero i que crec que està com sorgint a poc perquè és un bon moment també per com que arribin noves generacions de dansa per poder crear companyies i poder presentar les coses. És difícil perquè la situació econòmica o la crisi és la que és, però també diu molt de nosaltres, no? Com ens podem manejar amb aquesta situació, els recursos, no? Que podem utilitzar, com ens en podem sortir a pesar d'aquesta crisi. Sí, encantada, m'agrada, sí, em trobo molt bé aquí, la veritat és que
la gent em sembla molt, com que està molt aquí, no? Donant molt de suport. El Llorenç, que és el tècnic de llums, és supermotivat, no? De seguida, què necessites, fem-ho així, proposant-te, no? Que a vegades trobes que vas a alguns llocs i has d'arrossegar la gent com per convèncer-la per fer coses. Aquí de seguida, des del conserge, el Manel, no? Oh, la Núria, no? De seguida molt amable, t'obro la porta, tranquil·la, queda't aquí fins quan vulguis. I s'agraeix molt perquè quan crees a vegades no tens la fórmula matemàtica de dir acabaré a les 5 en punt, no? De cop, potser t'allargues una mica i no sé, a vegades hi ha gent que no ho entén i aquí trobo que tothom està molt relaxat, no? En aquest sentit, no sé, sí, et fa sentir molt bé.